Les obres a la plaça de les Glòries entren a partir del 15 de juny en una nova fase. Es començaran els treballs per a l'enderroc del costat muntanya de l'anella viària, fet que implicarà noves modificacions de trànsit. Els vehicles que surtin de Barcelona per la Gran Via circularan per una calçada central de 3 carrils. També es preveu que hi hagi un carril bici segregat i una calçada lateral, amb un carril bus i un altre de circulació. I el que fem bàsicament és integrar el trànsit que passa per Glòries a la superfície de la plaça. Estem seguint el calendari previst, això ens permet també enfocar el que és l'urbanització provisional amb tranquil·litat. Pel que fa a l'entrada a la ciutat per la Gran Via, en aquesta fase 2, es farà com fins ara pel lateral que s'ha adaptat en superfície. Un cop finalitzada la desconstrucció de l'anella, prevista per al setembre, s'iniciaran les obres del túnel soterrat. Mentrestant, s'ha treballat amb els veïns pels usos provisionals de la plaça, com una torre mirador, un jardí temporal d'alzines i àrees de joc infantil, entre d'altres.